No hi ha cap desgavell de gestió ni econòmic. El problema que tenim al Consell Comarcal del Baix Ebre és que la gent de Junts per Tortosa no han pogut accedir a l'alcaldia, estan a l'oposició, i no ho accepten, no ho accepten. I l'únic que han fet ha estat portar la crispació de l'Ajuntament de Tortosa al Consell Comarcal, sense portar-li els prestigis que estan implicant en el nostre ens, la nostra entitat, que sempre ha estat un... És un ens finalista que treballa molt en serveis socials, sobretot, en promoció econòmica, en ajuda als ajuntaments. La veritat que no entenc aquesta actitud. Suposo que serà aquesta gent convergent que encara porten dins de Convergència i Unió, que ells són els que han nascut per a governar, i quan no poden governar no els importa portar la crispació, portar alarma social.